la meva imaginació no hi havia masses diners i me n'anava, com que érem a pagès, ens inventàvem amb un marge, doncs eren les coves, i lluitàvem amb els meus germans, lluitàvem i... A l'ocell dels anells, no? Ja... Sí. Ara jugar a la naturalesa és... I per cert, els nens de l'Àfrica, a què juguen? Quins jocs tenen? A futbol. Futbol. Mm. El futbol és ben bé l'esport internacional, eh? És que ja tots van amb la idea de poder venir aquí per jugar a futbol, eh? Clar, això els hi va bé que una persona de la seva tribu o del seu poble arribi lluny o no? Amb el futbol, per exemple. Jo tinc entès que gràcies a les persones que han triomfat amb el futbol i venen d'allà, han ajudat a tanta gent que penso que benvingut sigui aquest esport. Clar, és que també molta gent sempre diu amb els calés que guanyen n'haurien de donar molts més. Ho fan. Ajuden moltíssim. Ho fan. I ja només per això venia de seguir la pilota, no? Molt bé. Molt bé. Jugues tu futbol? També. En el Tona. Tot el que és esport va bé. Eh? No sàpiga el de Balaia. Molt bé. Juguen en els dos equips rivals, saps? Vale. Va, Guillem. Tu vas passar bé a l'Àfrica? Sí. També reieu, no? Què és per tu passar-t'ho bé? No, no. I? No, perquè no m'agrada jugar a futbol. Consideres que passar-s'ho bé pot ser treballant, també? Això no va amb massa, em sembla. Treballar en l'ordinador, sí. El col·le no. Voleu saber un secret? Quin? Perquè un dia potser us en recordaríeu, i si no, la vaig dir adéu. El secret de passar-s'ho bé no és el tipus de joc. És adaptar-te a el que tens a les mans i d'allò treure'n partit. A idees o... Sigui el que sigui, tant pot ser... El que passa per això és tan perillós ficar-se a l'ordinador que t'ho donguin tot mastegat. I va bé aquests jocs perquè et fan rumiar, però jo vinc d'una època que potser doncs, el que ens anava molt més bé, que és el que ens vam trobar a l'Àfrica amb els nens, que el que els hi donen, doncs, a part de jugar a futbol, els mateixos deures ja són jocs i competència entre ells. Ah, sí? Ja fan els deures de col·legi. Que parlant de deures, aquests nois que sempre us queixeu de... Jo no en tinc, per sort! Quan, avui no he anat al col·le. D'anar a l'escola, eh? Allà segur que ho valoren moltíssim els nens. I gairebé tots voldrien anar a l'escola. Sabeu una cosa? Que allà estan una miqueta, suposo, com 40 anys enrere, que aquí els nens a l'escola, si no feien els deures, es pagaven o... I això és el que a mi em va impactar més. Encara estan una miqueta amb, aquesta filosofia de, a darrere de mastegots, creuran. Jo penso que no. Si no hi havia nens que anaven a col·legi, tampoc. Llavors queden bloquejats i no volen anar a col·legi. Clàudia, si no ho fan, agafen el regle i fan així, pum, així. Anaven així, eh? Jo, és una de les coses que quan vaig dir a la germana, a la monja, jo vull parlar amb vostè, jo voler parlar i actuar, jo no parlo de rien d'acord. I em va dir, resta tranquil·la, Glòria, si hi ha la filosofia d'Àfrica i no pots fer-hi res. És difícil canviar. No hi pots fer-hi res. O sigui que també em vaig adaptar i marxar. I llavors, en aquest disc que traureu pel Nadal, les cançons parlen de totes les coses que passen a l'Àfrica? Són cançons típiques de Nadal, tradicionals. No són cançons fetes... La meva que vaig fer allà mentre vaig estar malalta sí que és feta meva allà. Quina alegria ja ve Nadal, perquè anava amb l'esperança que per Nadal em trobaria millor. I per això vaig titular el tema, mentre estava al llit, que el vaig... Ja ve Nadal. Quina alegria ja ve Nadal. I allà la vaig presentar a la coral, els hi va agradar, i quan la vam gravar, tots ens vam passar bé. La vam cantar en català, ells van cantar en català. Vam cantar en català, sí. I hi ha un trosset que dic pour l'amour, allà tots canten en francès, però és que és una trista paraula, en francès, l'amour. És el que ens pot salvar. Joan, dispara. A veure, com podem ajudar els nens d'Àfrica? Ara, aquests moments, tal com estàs aquí, des d'aquí, sense anar-hi. Sí. Ara t'has estat dins. No es tracta només dels diners. És des del moment que em sembla que és des de que tu et donen el menjar i no el deixes al plat i estàs ajudant. Com? Des del moment que no llencis el menjar i estàs ajudant, des del moment que reciclem. Ja hem començat, la societat a canviar. I jo tinc l'esperança que... Hi ha un gran canvi de, com de consciència, no? Hi ha una consciència nova, això és molt important. Què més? Ja anem acabant. Aquests 50 nens, els que vindran per Nadal... 50 nens no, són tot adults, la coral. Són tot adults. I que els hi deu fer, imagina't, una il·lusió brutal. Molta il·lusió, el que passa que això n'hem d'acabar de negociar-ho. Suposo que el Canton i Gros estan acostumats a portar corals cap aquí. Exacte. I hem d'acabar de parlar-ne perquè són persones que tenen tantes ganes de quedar-se aquí que podria passar que abans del concert em falti la meitat de la coral. Mare! Llavors això s'ha de preparar molt bé.
si pot ser bé i si no també tirarem endavant el disco igualment. Però jo m'agradaria ajudar aquesta canalleta de l'orfelinat. Penso que tots podem aportar, sigui el grau, gran, major, petit, mitjà, tots podem aportar alguna cosa. Però que tothom sàpiga que per Nadal surt el disc de la Glòria Terricabres, que es dirà el Nadal amb la Glòria? No. Un Nadal de Glòria? Un Nadal de Glòria. Va, trieu, o la Glòria del Nadal. La Glòria? La primera. Un Nadal de Glòria? Sí, un Nadal de Glòria. Anem per votació. A la pàgina 8 has de posar jo. Puc no res a veure jo allà, eh? Pot ser la Glòria del Nadal, que el Nadal ja té una mica de màgia, no ho trobeu? Sí. Ara aquí ja s'ha perdut una mica, eh? Perquè ve el tio... Ah, això volia dir. Sense el tio, sense el Reis, com el veieu el Nadal? Massa avorrit. Sense Reis i sense tio és avorrit. Sí, perquè no et donen joguets, ni et donen la DS, com per exemple la PSP. I què passaria si introduïssim més imaginació, doncs? T'ho proposo. Què vols dir? Un repte. El pròxim Nadal. Sense joguines, només imaginació. Un repte, és un repte. Imaginar-te, sí, tindràs les joguines igualment, però tu imagina't que no fos així. Em moriria. Inventa't. No, què va. Mira, els nens de l'orfenat, precisament, segurament no tenen ni joguines, una pilota de futbol. I mira el bé que s'ho passen. Un paper. Però es va presentar un camió ple de joguets. Sempre hi ha gent que pensa en els dels orfelinats, eh? Es va presentar un camió. I ple de sacs d'arròs. Sempre hi ha gent, sempre hi ha algú que... Jo confio en això. Molt bé. Algú li ha quedat alguna pregunta pendent a la Glòria? No. A tu, dius? Ah, molt bé. Sempre fem dues preguntes per acabar el programa. Primer, que ens expliquis alguna anècdota d'algun concert que hagis fet. Jo, si em disculpeu, ara ja m'han passat els 5 minuts. Va, vinga, ja pots parlar. Ricard, abans no se'n vagi, li ha de fer cap pregunta. Jo sí, jo li he fet quina era la seva joguina preferida. Gran pregunta, també, no? Ha estat molt bé aquesta. Alguna altra? Alguna altra? Roda de premsa? Algú té una pregunta per ell? Si gravarà ell o no el disc de Nadal? Gravaràs tu el disc de Nadal? El gravaré, Glòria, el disc de Nadal? Em sembla que ens haurem de dur una targeta Travel, eh? Sembla que hem d'anar amb la Traveler cap a l'Àfrica. Què és això, la targeta Traveler? Què és això? Bueno, una Traveler és una targeta de so. Ah, val, molt bé. De la marca Moto. Estic demostrant un nivell molt alt. Sí, traduït vol dir viatgera. És una targeta expressa per viatjar, portar micros i... Doncs... Podríem anar a l'Àfrica, seria... Maco. És perquè sempre les gravacions, a veure, tot i que haguessin gallines damunt a fora, però no es van sentir, eh? Que passa que hi ha cosetes que sí que s'han de polir. I llavors tornant a l'Àfrica també és això. S'acabarà de gravar tot bé. Depèn de les empreses que ens ajudin, eh? Doncs empreses, ajudeu, home, ajudeu. Estan passant un moment prou difícil, eh? Glòria, quan treguis el disc ja insistiré al meu pare perquè el compri i així els diners que et donem aniran a aquella coral. Sí, a través de la web veureu el número de compte de les monges i allà elles es cuidaran perquè si ho donguéssim de dret a Duala... Desapareixerien. Clar, el que han de fer, els nens que ens vegin, veus? En comptes de tants regals per Nadal, li dius al teu pare, compra'm un regal menys, però a canvi compres el disc... Molt bé, Àngel. A canvi compres el disc de la Glòria i els diners pels nens que ho necessiten. D'acord? Esteu d'acord o no, Guillem? Papa, que els Reis em porti. Ah, que sí? El disc, sobretot. Després. I... Gràcies. La PSP. Molt bé. Un aplaudiment per ell, va. Sí, senyor. Molt bé. I nosaltres ja ens despedim, ja estem acabant. Una anècdota d'algun concert per acabar? O d'algun concert d'allà a l'Àfrica? Una anècdota.